Hola, benvinguts i benvingudes. Aquesta temporada Canal Terrassa ha volgut recuperar la ciutat a fons, un espai d'entrevistes als regidors i regidores que integren el nostre consistori per tal de prendre el pols polític a la nostra ciutat. Avui, atès que som a les portes d'un nou curs escolar, hem cregut que era el moment més adient per conversar amb el segon tinent d'alcalde i regidor d'Educació. Senyor Manel Pérez, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. El senyor Pérez és també el responsable de l'àrea de serveis, les persones, cohesió i benestar. Si en l'àmbit educatiu el curs es presenta exigent i ple de reptes, el curs polític també es preveu intens i d'avantatge amb temes importants damunt la taula, com ara la crisi econòmica, el debat sobre el dret a decidir o els casos de corrupció i espionatge. En aquest programa prestarem especial atenció a les qüestions locals i comarcals, però òbviament no podem ser aliens a d'altres qüestions d'àmbit més general que siguin també transcendentals. Senyor Pérez, ha pogut aprofitar aquest estiu per recuperar piles de cara a aquest curs que es presenta complicat? Jo crec que les piles es carreguen en pocs dies, alguns en més dies. El problema no és carregar-les, sinó que es descarreguen ràpidament, no? Per tant, i més amb un inici de curs. Vostè ara, quan feia una mica aquesta cunya, que es presenta intens, que es presenta complicat. De fet, tots els inicis de curs últimament, quan parlen de les tardors, parlen de tardors calentes, es descarreguen amb més velocitat que un voldria. No? S'ha mobilitzat vostè aquest 11 de setembre a la Via Catalana o algun altre tipus de mobilització? Sí, jo vaig estar encerclant la caixa, o sigui, la caixa de pensions, amb la simbologia que té com a entitat financera, però com a entitat financera amb molts més branques i extensions amb temes que afecten d'alguna manera la vida d'aquest país, la vida de Catalunya, des de nivell d'energètic, des de temes financers, des de hipoteques, desnonaments, etcètera, aspectes que d'alguna manera es van voler situar amb el que representava aquesta entitat financera, doncs per dir un no o per fer aquest vincle en contra de reclamar, de demanar, d'exigir doncs aquests drets socials que d'alguna manera doncs ens estan cada vegada erosionant més, no? D'altres companys o companyes van fer la seva expressió amb la reivindicació, amb la demanda de l'enfortiment dels drets nacionals i aquest enfrontament, aquesta confrontació que des del Partit Popular, des de l'Estat, des de Madrid, doncs estan cada vegada ofegant més el que representa Catalunya. No? De fet, sembla que a Iniciativa i Esquerra Unida i Alternativa hi ha hagut força equilibris, suposo que per fer d'alguna manera content a tots els sectors interns d'aquestes formacions, que recordem-ho són bastant plurals. No? Jo sempre ho dic, i ara segurament doncs, és més... amb més intensitat o amb més coneixement. Iniciativa no deixa de ser Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, una mica el que passa al país, el que està passant a Catalunya en quant a posicionament sobre doncs, la relació que ha de mantenir el país amb la resta, amb el conjunt de l'Estat. No? Per tant, en el si de la nostra organització, de la nostra coalició, de la nostra formació, doncs hi ha persones que són totalment independentistes, hi ha persones que opten per una via més federal, hi ha persones que opten per una via molt més confederal. Ara, hi ha un element que sí que amb el que és el gran paraigües que jo crec que ens unifica a tots, que és aquesta voluntat del dret a decidir, del dret a l'autodeterminació, aquesta voluntat de consulta i de votar quina és la relació que ha de mantenir Catalunya a través de l'expressió popular, a través de la consulta amb el conjunt de l'Estat. Vostè se situaria més en el sector sobiranista, en el federalista? No, jo sóc una persona que diu, escolti, doncs Catalunya ha de tenir dret a tenir el seu estat propi i després aquest ha de decidir quina és la relació, a través d'una consulta. Si la majoria és per una independència, doncs evidentment serà aquesta. Si la majoria és per una relació federal, serà aquesta. Però jo sí que crec que cada vegada el que no pot ser és simètrica, o sigui, ha de ser asimètrica perquè realment venim d'una situació en la que cada vegada hi ha un sector més de rebuig i de no conformitat i de no entendre aquesta relació de la via autonòmica en Madrid o amb el conjunt de l'Estat. No? Uh-huh. I a més amb el procés
últim polític de recentralització, d'ofec, com li deia abans, d'Espanya, de l'estat espanyol, de Madrid, al voltant de Catalunya. És com tirar benzina al foc. Sí, i lleis que, no sé, podíem parlar de la LOMCE, podíem parlar d'altres aspectes, sentències sobre el català, que en el fons, ja no entrem en temes fiscals, etc., però en el fons el que estan fent és accentuar una sensació o una voluntat de mobilització i de descontent amb aquesta relació desequilibrada i no acceptada. La prova està en les últimes eleccions al novembre del 2011, on les forces que expressaven obertament aquesta voluntat del dret a decidir, del dret a la determinació, doncs van tenir un creixement, van tenir una representació molt més majoritària a la cambra del Parlament. No? Vostès, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida i Alternativa, posen molt l'accent, com és natural, en les qüestions socials. Però avui dia hi ha amplis sectors que consideren que, atès el context en el que vivim, aquestes dues qüestions, les qüestions socials i les nacionals, van molt relacionades, estan molt imbricades. Entendrien aquests sectors que si del que es tracta és de disposar del màxim número de recursos per fer polítiques socials, més que discutir sobre com repartim les engrunes que tenim actualment, el que cal és optimitzar, diguem, aquests ingressos, i asseguren que una Catalunya independent faria possible disposar, doncs, de la riquesa i dels serveis socials que els ciutadans es mereixen. Per tant, com ho veuria vostè? L'estratègia seria abandonant els aspectes socials per dedicar, per sumar esforços, per sumar mobilitzacions amb l'aspecte molt més sobiranista, molt més nacionalista, no? molt més nacional des de la perspectiva de Catalunya. Jo crec que és indestriable. O sigui, si jo treballo, lluito per un país amb voluntat de tenir estat propi, jo he de tenir clar quin model d'estat, quin estat del benestar vull desenvolupar, quin model ecològic, i per tant jo no sabria separar una cosa o una altra, no? Ho dic perquè aquí s'ha fet propaganda de que en un estat independent tindrien un 10% menys d'atur, etc. És veritat que hi ha un deute tant de l'aportació de Catalunya en relació a l'estat, i el retorn és molt menys del que realment s'aporta. És veritat que no es compleixen els pactes, l'addicional tercera, o sigui, tots aquests elements que d'alguna manera, doncs, ofeguen i pressionen molt més els nostres ingressos per poder desenvolupar després polítiques socials. Però també tenim, i això s'ha d'exigir, i amb això hem de sumar i hem d'estar tots a la una, no? Però també tenim recursos, també tenim possibilitats internes des de poder incrementar els ingressos. Esquerra Republicana, Convergència i Unió, amb aquest acord, amb aquest pacte que tenen de governabilitat en el país, situaven aspectes en l'increment dels ingressos. La pròrroga pressupostària ha ofegat aquest tema, ha anul·lat aquesta possibilitat. Com valora aquesta pròrroga? Jo crec que s'han donat justificacions per dir no, el que volem és evitar menys retallades, no? En el fons el que estan fent és amagar les retallades, perquè amb aquesta pròrroga pressupostària és complir el percentatge de dèficit que marca Madrid, que marca l'Estat, i a la vegada, doncs, aplicar un retall aplicarà un retall de 2.000 milions d'euros més. Cap a on? Pues, jo crec que si mirem què s'està fent fins ara, o què s'ha fet fins ara, sanitat, salut, serveis socials, és justament aquesta voluntat d'anar erosionant cada vegada més el ja no massa fort estat del benestar que tenien. No? Per tant, separar una cosa de l'altra, jo crec que només dona abriga els interessos, els privilegis d'uns pocs i no de la gran majoria. No? Sí, acabi. El president Rajoy deia no, estem en un... la situació econòmica ha millorat, segurament haurà millorat per algunes empreses, però aquí tenim més atur, més gent que ha perdut l'habitatge, sí, més pobresa. El síndic de Greuges situava fa pocs dies els 50.000 infants amb el nostre país, doncs, mal alimentats, etc. O sigui, un país no es pot permetre això. Per molta voluntat d'avançar, per molta voluntat de crear un estat propi, per molta voluntat de desenvolupar una consulta, jo crec que hi ha elements
que no se'ns poden separar i que hem d'anar conjuntament. Vostè ara per això la meva presència sí. ahir al voltant de la caixa, no? Amb l'altra cadena, amb l'altra via. Vostè ara es mostrava preocupat per les retallades que el govern de la Generalitat està fent en àmbits especialment sensibles, però el que és evident també, senyor Pérez, és que si cal complir els límits de dèficit que imposen tant Brussel·les com Madrid, és evident que cal fer retallades fortes i les grans partides pressupostàries de la Generalitat són precisament educació i sanitat, de manera que seria molt difícil complir aquests límits si no retallem en aquests àmbits, no? Sí, però aquí l'Estat també ha jugat en trampa, no? O sigui, les comunitats autònomes són les que desenvolupen el 36% més o menys de la despesa, en canvi doncs, se'ls ha centrifugat una major part del percentatge d'aixugar aquest dèficit públic, no? I en canvi Madrid s'ha quedat la major part. Però és veritat que tant dels ajuntaments com les comunitats estan desenvolupant la major part de programes, de polítiques d'atenció a les persones. Segurament que amb la malaltia ens posarem tots d'acord, però amb la medicina que s'aplica, no. I jo abans li situava un tema, que era el de millorar els ingressos, no? El de millorar el frau fiscal, el de millorar aquelles rendes de major pes, de major poder, doncs, que paguin molt, molt més. No? O sigui, el que no es pot acceptar en una situació de famílies doncs, que han perdut qualsevol tipus de prestació, qualsevol tipus d'ingressos, que estan a les portes de perdre el seu habitatge, que tinguin problemes a l'hora d'escolaritzar el nen o la nena, a l'hora de portar el seu fill o la seva filla a la universitat, a l'hora de no tenir accés a una beca de menjador. Aquests són una part important i, per desgràcia, cada vegada més important del país, del dia a dia que ens trobem a molts barris de la ciutat, a molts pobles de Catalunya. No? En els governs de coalició, i moltes vegades també en els governs monocolors, un dels moments de més tensió és el moment d'elaboració dels pressupostos, perquè al cap i a la fi és la prova del cotó. És l'instrument polític del curs. És allà on queda ben clara... Les prioritats. Exacte, això mateix. En aquest sentit, com valoraria en general l'entesa que en aquest mandat hi està havent entre el Partit dels Socialistes de Catalunya i Iniciativa Esquerra Unida? Jo crec que hi ha un acord sòlid, o sigui, un acord que va marcat per un pacte polític a l'inici del mandat i que després va reforçar molt més amb el pla de mandat, on es marquen les prioritats i els eixos fonamentalment. És veritat que ens trobem en un moment en el que hi ha molt canvi, hi ha molta velocitat en el canvi, o sigui, des de les pròpies aportacions d'altres administracions als ajuntaments, de les grans amenaces que podria representar per moltes polítiques municipals, com és la modificació de la llei de bases de règim local, d'aquest procés de recentralització també per part del propi Estat, però és veritat que, com vostè deia, el pressupost és l'instrument polític, és l'últim instrument polític de l'any, d'aquest any natural, que marca a on aniran les teves prioritats i cap a on reconduiràs els teus recursos. Jo crec que tant en el pressupost actual, el vigent, com amb el pressupost del 2012, com amb el pressupost que entrarem ara a debatre d'aquí poques setmanes del 2014, a mi em sembla que les prioritats estan clares i definides. No? En els últims anys s'ha incrementat el pressupost dels serveis socials un 20% i molt, 22-23%. Per tant, tu aquí estàs situant bàsicament cap a on van les teves prioritats. Tu has mantingut la teva aportació o has fet una reducció petita amb educació, i aquí és vostè deia, no, és que les grans retallades s'han aplicat a sanitat, a educació, etc. Aquí hi ha hagut una altra administració, l'administració de la Generalitat, que s'ha anat retirant progressivament de les seves responsabilitats en l'àmbit educatiu. La nova aportació, fa 4 dies la consellera anunciava que deixaran d'aportar el que fins ara feien a les escoles bressols, i probablement ho farà la Diputació de Barcelona, no? O sigui, incomplint el que diu la LEC, la llei d'educació de Catalunya, o amb l'escola de música, o amb el conservatori. Clar, tot això el propi ajuntament
ha tingut d'anar resistint o evitant el que representava aquesta caiguda. Per tant, serveis socials, educació, des de la perspectiva de la promoció econòmica, no? Com intentar fer cada vegada una ciutat atractiva per poder això, per poder que empreses es puguin implantar i generar ocupació. Difícilment també una administració local generadora d'ocupació, però sí generar possibilitat. I fonamentalment també el tema del manteniment urbà, o sigui, jo crec que s'ha acabat aquella etapa de les grans inversions per marca de recursos, i perquè jo crec que la ciutat està força ordenada i força servida en quant a equipaments. A mi em sembla que un equipament, un manteniment acurat, i per qui aniran les prioritats pressupostàries, atenció a les persones, tema d'educació, promoció econòmica, i el gran aspecte que segurament aquí no és un tema tant de recursos, però sí de voluntat política, és la participació, no? Potenciar aquest compromís de tothom amb la gestió de lo públic. No? L'entesa amb l'alcalde Jordi Ballart? Sí, jo crec que sí, a veure, ja és evident, hi ha una diferència generacional, que amb l'alcalde Navarro no era tant, però la relació és fluida, la relació és normalitzada, com no podia ser d'una altra manera, perquè hi ha uns objectius comuns per treballar, que és el bé de lo públic, el bé de la ciutat i de les persones que vivim aquí. No? Ens queden 8 minuts de programa i moltes qüestions d'un darrer àmbit, que és el que volem tractar amb vostè en aquesta recta final, que és el de l'educació, en el qual vostè hi té una implicació molt directa, com és lògic i natural. Està tot a punt per l'inici del curs escolar? A nivell logístic, com ho tenim? Bueno, aquí cada administració té les seves responsabilitats. No? O sigui, jo podria parlar de les escoles més municipals, Bressol, l'Escola de la Llar, l'Escola d'Art, Música, Conservatori, Escola d'Educació Especial, però en tot cas el gran volum, que és el que a partir de demà, doncs, els nens i les nenes, tant educació infantil com primària com secundària, començaran al voltant de gairebé 30 i pico mil nens i nenes en el conjunt de la ciutat. Jo crec que hi haurà normalitat absoluta. És cert que aquí, doncs, tindrem més alumnes, la plantilla també en quant a personal és més reduïda, per això pot comportar un cert tensionament en el dia a dia. Però jo crec que, i abans vostè em parlava del tema de la pròrroga pressupostària, a mi em preocupa en el curs que ens s'atén bàsicament dos grans temes. No? Un, els efectes de la pròrroga pressupostària tant del 2013, però el debat del pressupost del 2014 amb les construccions pendents que té la ciutat. Aquesta és una ciutat que ha crescut demogràficament, i l'expressió més clara és la seva construcció d'equipaments educatius, sigui d'infantil i primària, sigui de secundària. Els d'infantil i primària s'han anat construint, però encara, bueno, malauradament, fa aquest curs passat es va tancar l'escola de Can Molló, però hi ha equipaments dels més petits, d'infantil i primària, que encara estan en barracons, per tant, l'escola Sal i Badrines. No? Això amb la pròrroga pressupostària no tindrà la seva visualització, per tant, ens haurem d'anar al pressupost del 2014, i ja veurem. Però el gran creixement en quant a equipaments educatius que tindrà la ciutat, si fins ara ho ha tingut en l'etapa que jo li deia de la primària, doncs serà la secundària. En aquests moments tenim un creixement en un institut que està en uns prefabricats, que és Can Roca, o el de les Aimerigues. I aquests són els grans reptes que jo crec que pressupostàriament s'han de contemplar, perquè és que si no el calendari de planificació, de construcció, no donarà. I l'altre aspecte, i aquí hi ha responsabilitats per part del govern de Madrid, és la gran retallada de beques en quant a material escolar, llibres, ajut. Sí que això després, evidentment, té la repercussió a Catalunya i a les pròpies escoles. No? O el tema de beques de menjador. Tot i així, no? Pel que fa a les beques menjador, la consellera Rigau va anunciar que s'ampliarien 1,8 milions la partida destinada a aquestes beques menjador. Això el calma a vostè o és insuficient, aquesta quantitat? Bé, a mi m'alegra escoltar que hi haurà més aportació, però la preocupació la mantinc, perquè crec que és insuficient. Jo li donaré una dada d'àmbit comarcal
i després la de, ho dic perquè visualitza una mica el que representa, fins a on podrà arribar aquest increment d'aquesta partida de beques de menjador. El Consell Comarcal de la nostra comarca, el Vallès Occidental, situava cap a finals de juny, una vegada tancat el procés de sol·licitud de beques de menjador, que hi havia hagut un increment d'un 13% sobre les demandes del curs passat. El mateix passava a Terrassa, no tant un percentatge tan elevat, però al voltant d'un 6% d'increment. Clar, si la partida pressupostària era la mateixa, a més demandes, els mateixos diners, menys beneficiaris, o sigui, no feia falta fer massa matemàtica. El Consell Comarcal s'atrevia a quantificar això atenent els expedients de les famílies que demanaven i deia, escoltin, per cobrir els nens, les nenes, els infants amb potencialment de risc, amb dificultats, farien falta 8 milions i alguna cosa en el conjunt de la comarca per atendre això. Fins ara, fins a data d'avui, la Generalitat de Catalunya fer una dotació de 3.100.000 euros per beques de menjador. La diferència és gran, amb 1.800.000 euros en el conjunt de Catalunya aportarem més, no, però no jo crec a totes les famílies, diguem. M'agradaria equivocar-me, no hem fet els números, però crec que malauradament no sé si arribarem a cobrir el mateix número de beques que tenien en clau Terrassa, en clau de la nostra ciutat, que tenien el curs anterior. Des del PAME s'ofereix cada any a les escoles una guia d'activitats complementàries. En què consisteix exactament? Jo crec que la guia en el fons és fer de la ciutat un recurs educatiu. O sigui, la ciutat és un gran contenidor d'ofertes educatives, de recursos, de patrimoni, d'història, d'entitats que treballen. Per tant, entendre, fer ús de la ciutat i sobretot amb el valor que jo crec que té la nostra guia, amb col·laboració amb una gran xarxa d'entitats que cada vegada són les que més aporten programes, dedicació, activitat, que és en el fons el que pretenem, no? Ser de Terrassa una ciutat educadora. Recordem que aquest any s'incorporen 31 activitats, amb la qual cosa crec que el total d'activitats són 330 ja, no? Sí, 330, no? Un increment més en relació al curs passat, perquè també s'han incorporat més entitats, que en el fons és això, no? És fer participar des de moltes vegades des del voluntariat, etc., doncs el que representen els diferents recursos educatius i pedagògics que té la nostra ciutat des de les seves entitats. Li consta que alguna família a la nostra ciutat hagi demanat atenció personalitzada en castellà pels seus fills? A mi no em consta. De fet, si atenc una mica les dades que la consellera feia referència l'altre dia, dic, escolti, en el conjunt del país 26 famílies, no? O 26 nens, nenes. Percentatge, bueno, no sé si és el 0,000, hi ha algú del conjunt d'infants que estudien al nostre país. A mi em sembla que al voltant d'aquest tema d'un nou problema hi ha hagut l'interès per part d'alguns de fer un problema, no? Per tant, l'atac al procés d'immersió lingüística, un procés que fa anys que està instaurat en el nostre país, que és contrastat el seu èxit, que és model en molts llocs més i per tant que al final els resultats són totalment comparables tant del castellà amb altres d'altres comunitats autònomes. Crec que fer problema, fer notícia d'un tema que és insignificant no ajuda. Ens queda un minut que voldria aprofitar per fer-li una darrera pregunta. Vostè, amb les reformes que venen des de Madrid, especialment aquesta que afectarà les administracions locals, tem que els ajuntaments perdin competències en l'àmbit de l'educació? Bueno, si analitzem el primer esborrany, no sé quin esborrany tenim ja, i amb el debat a nivell de congrés que s'obrirà ara, sí que tinc una preocupació fonamentada en base al que he llegit. Jo crec que el canvi és tan gran que a molts aspectes serà gairebé impossible d'aplicar, si més no amb els municipis d'una magnitud i d'un número d'habitants tan important com els nostres, com el nostre o fins i tot doncs, a municipis mitjans. No? A mi em sembla que sota
aquesta excusa de no dur plen, tal, en el fons, i evitant el deute públic, els ajuntaments, les administracions locals són les que menys deute públic tenen i les que moltes vegades estan generant més serveis i són d'alguna manera la trinxera per anar mantenint aquest estat de benestar que abans li parlava i que alguns estan molt obsessionats, molt capficats en anar erosionant i en anar destruint. No? Molt bé, doncs, senyor Manuel Pérez, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui i per les seves reflexions. A vostès per haver-me convidat i que tinguin un bon curs polític i educatiu. Ho seguirem de ben a prop des de Canal Terrassa. Molt bé, gràcies. I tots vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.